Hem donat conformitat a l'avantprojecte de llei de la Generalitat per al foment de la responsabilitat social. L'objectiu d'esta llei és impulsar el compromís de les administracions públiques de la nostra comunitat i el seu sector públic, així com d'altres institucions o entitats, per a integrar plenament en les seues polítiques i accions aquest concepte de responsabilitat social. Inclou com a mínim els drets humans, el comerç just, les pràctiques de treball i d'ocupació òptimes, com la formació, la diversitat, la igualtat de gènere, la salut i el benestar dels treballadors i treballadores, les qüestions ambientals, com la biodiversitat, el canvi climàtic, l'ús eficient dels recursos i la lluita contra el frau i la corrupció. Impulsar la contractació pública responsable, i això és molt, molt important. És a dir, que en els procediments de licitació i adjudicació es tinga en compte aspectes socials, ètics i ambientals. Ens agradaria haver anat més enllà de lo que diu la llei, però així n'hi ha normes bàsiques de l'Estat que no ens està permès anar més enllà de lo que hem regulat. Diguem, hem tratat d'esgotar tot el camp que ens deixa lliure la legislació estatal, que és, considerem, massa restrictiva en aquest aspecte. Per això, aspectes com el treball digne, el respecte als drets sociolaborals, la inclusió i la igualtat d'oportunitats, l'accessibilitat, la sostenibilitat o el consum de productes de comerç just, trobem la seva expressió en aquesta llei en funció de les possibilitats de ser considerats en els processos de licitació de contractació. Ningú va obligar a les empreses privades a que tinguin que desenvolupar determinades polítiques de responsabilitat social. Però sí que tratarem d'afavorir, d'estimular la utilització d'aquestes eines en l'àmbit privat. Un resultat visual d'això serà el reconeixement de l'entitat valenciana socialment responsable, que coincidirà en l'aplicació de diverses polítiques concretes previstes en la llei i que significarà, en matèria de contractació pública, serà considerada com a criteri de desempat en les adjudicacions, aquelles empreses, entitat valenciana socialment responsable. També en matèria de concessió de subvencions serà un criteri de valoració o ponderació. En quant a la seva visibilització, podrà exhibir un segell o distintiu proporcionat per la Generalitat i, en quant a fiscalitat, la normativa autonòmica reguladora dels tributs podrà establir beneficis fiscals segons la situació tributària, certament, i segons se desenvolupa reglamentàriament. És un text legislatiu, crec, com dic, que pot ser important, que afecta a un ventall molt ampli, afecta a l'administració de la Generalitat, al sector públic instrumental, a les entitats integrants de l'administració local, universitats públics i entitats del seu sector públic i, finalment, a les empreses, entitats i treballadors autònoms. En definitiva, ens trobem davant un projecte que suposa, des del nostre punt de vista, un canvi en la cultura corporativa de la Generalitat per ser socialment responsable i també un repte en la modernització de la pròpia administració i de la societat valenciana. El Consell ha aprovat el Pla GENT, Generació Talent. Segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, Espanya va perdre entre 2010 i 2013 més de 11.000 investigadors i investigadores. Es xifren en prop de 22.000 els joves valencians que van haver d'emigrar entre 2009 i 2013, estimant el cost d'esta emigració juvenil sobre l'economia de la Comunitat Valenciana en els pròxims 10 anys en més de 8.000 milions d'euros. El seu principal objectiu és el retorn, retenció i atracció del talent per a la seva incorporació a les universitats públiques i als centres d'investigació de la Comunitat Valenciana i també al teixit productiu valencià. El pressupost total és de més de 45 milions d'euros, ahir ho tenen, i com dic, l'objectiu final és que tornen a casa els i les nostres joves.